I acabem amb natació, on no tornen d'arribar les medalles balears al Campionat d'Espanya. A la penúltima jornada, disputada a les piscines de Màlaga, el nedador González d'Oliveira va guanyar la medalla d'or a la final del 200 metres esquena. I la calvianera Melanie Costa també va ser protagonista després de conquerir l'or a la prova de 200 metres lliure, amb una marca que la Costa tenia la mínima per anar a l'europeu de Glasgow. I en 100 metres copa i ona, medalla de bronze per la mallorquina Aina Hierba.